Hola, bones. Avui treballarem la progressió de la rematada de cap en la categoria aleví infantil, perquè jo crec que no es treballa tal com s'hauria de treballar i crec que als meus jugadors els hi falta que aprenguin una mica aquest gest tècnic. Vale, venim un moment, sisplau, tots. Primer començarem la progressió, d'acord? Amb el més bàsic, sí? Que és fent tocs de cap. Doncs per treballar-la des del més bàsic fins al més complex, d'acord? Primer començarem amb el més bàsic, que és fent tocs de cap, sí? Llavors, passarem a fer tocs amb una altra parella, sí? Per exemple, tu i l'altre company, d'acord? Com que tindreu una altra parella, un altre company, serà més difícil que fer sol, d'acord? I l'últim, el més extens, el més difícil, serà fer remats de cap a porteria, d'acord? Per a veure si fem gol, per a veure si així es donen els partits. Sí? Tens algun dubte? No. Vale, doncs perfecte, doncs fora d'això. La progressió és aquesta.